Bon dia, companys. Estic a dins d'un xalet que us ensenyaré la planta del pis. 140 metres. Fixeu-vos, entrant tenim un menjador grandíssim. Super gran. Vale? I us comento, fixeu-vos aquí darrere meu, tenim tot un terreno, 7.000 metres de terreno. Aquests 7.000 metres de terreno són de la casa. Fixeu-vos també. Entrem a la zona de la cuina. Cuina amb foc a terra. Té un triturador i tot a dins de la cuina. La campana, una taula central i una terrassa super gran. Vistes? Bones vistes cap a Lleida. Tota la terrassa. I ara us ensenyaré la part de les habitacions. Cap aquí. Mireu el foc a terra. De negoig. Pues tenim 3 habitacions dobles. La primera porta a l'esquerra és quarto de bany, amb 2 piques, banyera hidromassatge, que trobaríem aquí. Però si voleu informació, truqueu al 973 10 22 86 i us ensenyem la casa sense compromís. Val menys de lo que penseu. Tenim 555 metres construïts de casa, comptant la piscina, zona exterior i demés, i estem parlant d'uns 200 metres útils aquí dins. Lo bo, tenim tota una planta sencera a la part de dalt, que si voleu us puc ensenyar una miqueta, però bueno. 2 magatzems de 60 metres a la part de baix i la parcel·la molt xula. Aquí el que falta és pintura, perquè aquesta part d'aquí dalt està tota diàfana. A veure, un segon, que us obro la llum. Està tota diàfana per poder fer el gust, però fixeu-vos, la casa està totalment aïllada, bigues de formigó, ferro, i aquí us podeu fer una nova vivenda. Tenim altura, finestres, la distribució ja està preparada. Veniu a descobrir la casa. Ens veiem aviat. Si busqueu un xalet a prop de Lleida, quasi bé a tocar, que anireu en bicicleta, truqueu-me. Ens veiem aviat.